Sant Privat d'en Bas tornarà a omplir d'atletes aquest diumenge amb la celebració d'una nova edició del Verticalm, organitzada pel grup excursionista, cultural i alpinista, el GECA. Enguany es celebra la cinquena edició d'una cursa que destina tots els seus beneficis a la Fundació Albert Bosch i a la investigació contra el càncer infantil. La Verticalm forma part també de la Copa Catalana de Curses Verticals. La prova amb un desnivell positiu de 1.000 metres és de 5 quilòmetres. Les proves de quilòmetre vertical són molt especials, perquè aquí un corredor doncs, de fons que corri una marató de muntanya o una mitja marató, no dic que no ho pugui fer, també ho fan, però clar, això és una distància relativament curta i molt dura, molt explosiva. El tancament dels cronometatges al cim del Puigsacalm es farà a les 12 del migdia. La sortida tindrà lloc a 9:45 del matí en les categories júnior, sub-23, sènior, veterà, màster, màster 60, absolut i open. De la seva banda, els cadets sortiran de la zona recreativa dels Pins a les 9 del matí.